el trenet turístic de Cunit. Una activitat totalment gratuïta i molt demanada per l'Associació de Comerciants del municipi, que dona a conèixer els eixos comercials. Aquesta activitat consta de 4 sortides, les 6, les 7, les 8 i les 9 del vespre, on tots podem gaudir del nostre patrimoni, els eixos comercials i les nostres platges. La durada d'aquests recorreguts són entre 50 i 55 minuts i estarà el trenet fins al 21 al 22 d'agost. També comentar que per primer cop tenim una conductora meravellosa, que és la Eli.